altre dia. Hem parlat que era millor fer-ho malament. Perquè ja es tocaran les coses més tècniques a nivell dels serveis d'informació. Per tant, si alguns heu vingut per aquesta part, no sé, si teniu alguna pregunta, suposo que el Juan us la respondrà, però avui no explicarà res. Clar, que no tinc això, és veritat. Sí. Vale. És que avui no... Bueno, és que esteu fora, si no m'heu sentit, disculpeu, però no estava dient res important. Simplement que la part de serveis científico-tècnics la farem en una sessió específica, al ser un servei que té la seva problemàtica concreta i també és per a usuaris més avançats. Esperem 1 o 2 minuts més i comencem, no, Eduard? Vale, doncs esperem una miqueta més i comencem, vale? De totes maneres, jo no xerraré, simplement presentaré són 7 o 8 transparències o diapositives per presentar una mica la xerrada i després ja els protagonistes seran l'Enrique, el Fèlix, el Pau Guiot i el Miquel Àngel especialment, no? I per altres temes, doncs, bueno, també està aquí el Pau Guiot i el Juanlu per si al final voleu preguntar alguna coseta. Bueno, m'espero 1 minut més i comencem. Aquesta xerrada, igual que l'altra, també quedarà gravada, vale? I bueno, en algun moment segurament farem un resum de les dues xerrades i us els enviarem per correu, vale? Perquè ho tingueu també a mà. I posteriorment, doncs, totes les preguntes que vulgueu fer que no s'hagin respost aquí ni a l'altre dia, doncs les podem. Vale, gràcies. Doncs, bueno, aquí com treballem, ara us ho explicaran directament els responsables de com treballem. Els temes a tractar eren aquests, no? Vull dir, sistemes i xarxes, que ho explicarà l'Enrique, microinformàtica i suport a l'usuari de primer nivell, que ho explicaran el Pau Guiot, l'Aleix, que no el veig per aquí. On està l'Aleix? Bueno, l'Aleix i el Miquel Àngel, vale? Tot el tema d'aplicacions web i aplicacions diverses ho explicarà el Fèlix Pons. El tema de computació ja us he dit que està posposada, això, perquè no sapigueu, el Juan és el responsable màxim. I el tema de bones pràctiques, segurament, com que no ens donarà temps i tampoc ens ho hem preparat específicament, ho farem per setembre-octubre, una sessió específica només de bones pràctiques amb temes sobretot de seguretat. Vale? Aquí us explicaran doncs, com gestionem els equips personals, com es dona l'assistència tècnica i com instal·lem el software i, i quines eines utilitzem per instal·lar el software. Vale? Aquí, amb el tema de servidors i xarxes, doncs l'Enric us explicarà una mica la infraestructura IT que tenim, la connectivitat tant interna com externa, temes de seguretat també segurament més enfocats a sistemes, no? I no sé si hi ha de bones pràctiques, però alguna cosa explicarà. I temes de serveis compartits, no? De magatzemmatge i recursos compartits com el SACO, el correu, etc. El tema d'aplicacions web, doncs el Fèlix farà un resum del desenvolupament, la implementació i el manteniment de les aplicacions. Això el Juan ens ho explicarà més endavant i aquesta també de bones pràctiques també ho farem més endavant. D'acord? I jo ja callo. Vale? Ara aquí deixem a banda aquest tema i anem a lo que és important. Començarà l'Enrique, vale? I és aquesta, no? Sí. I és això. Vale, pues ho deixo amb ells. Vale, bueno, como John estaba presentándonos, somos el grupo de informática. John Figueroa acá es el Big Boss de aquí. Atención de usuarios, claro, es Pau Guiot, Miguel Ángel, y a Pau Guiot lo conocen porque siempre están en el pasillo ahí ayudando, igual Miguel Ángel. El nuevo usuario que es, bueno, nuestro apoyo que es Aleix Casa Ramona, que igual es una persona que nos está colaborando con el tema de atención de usuarios. Félix Pons, que, claro, es más el tema de aplicaciones webs.
y todo lo relativo a ello. Y yo soy, bueno, Enrique, que usualmente estoy ahí en el despacho oculto, no estoy mucho, no doy la cara ahí, pero estoy ahí, ¿no? Trabajando en el despacho, viendo el tema más todo de la infraestructura y de los sistemas, ¿no? Que tenemos aquí en el CENIMA. Así es, ¿no? Ah, vale. Vale, y como objetivos lo que vamos a intentar explicar es cómo está el estado actual de los sistemas, de los servicios que tenemos, las mejoras que estamos implementando a lo largo de este tiempo y las implementaciones y futuras implementaciones que queremos hacerlo aquí para, bueno, siempre brindar un servicio, bueno, estable, ¿no? Que es siempre el objetivo que tenemos. Este es un panorama así súper rápido de la arquitectura que tenemos, de cómo está todo conectado, ¿no? Las portátiles toman los usuarios, con cables con los que nos conectamos a los switches, ¿no? Que son como aparatos que recopilan todos los cables. ¿Qué? Con este botón abrimos. Mira. Ah, qué bueno. Bueno. Vale. No sabía esto, ¿no? Pero apoyo aquí. ¿Dónde? ¿A la pantalla, güey? Apunta donde quieras, pero aquí, O aquí. no, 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 a la pantalla que quieres. Ya, está medio desfasado, pero ya. Vale. Y aquí abajo, en esos switches cores, tenemos conectado básicamente nuestros servidores donde están todas nuestras aplicaciones internas. ¿Por qué puse HPC aquí? Sino que HPC tiene su propia red privada internamente donde hay pasan los flujos de metadatos y datos. También administrativamente está conectado a toda la red del CENIMA, del instituto, para que la gente pueda conectarse, ¿no? Y dentro de la arquitectura de servicios generales tenemos un servidor, bueno, servidores, y dentro de eso tenemos varios servicios que brindamos. Y aquí está nuestro guardián, que es el cortafuegos, el cual nos permite, claro, salir hasta el internet y es como una protección ante ataques y bloqueos que nos dan y es una parte muy importante trabajar en esto. Básicamente es eso, claro, la lógica es un poco más compleja, ¿no? Porque en cada piso tenemos switches, en cada piso tenemos antenas Wi-Fi repartidos y en el CPD, que es el cuarto así de equipos grandes, tenemos esto, está todo esto, básicamente, ¿no? Entonces, esta área roja que delimito es el área donde nosotros controlamos y los servicios que nosotros tenemos aquí. Son servicios básicos que nosotros damos para que la gente pueda navegar y pueda ingresar a la aplicación y pueda, no sé, hacer su trabajo, ¿no? DNS, DHCP son, bueno, términos muy técnicos, pero bueno, pues para que sepan, ¿no? Servicios como de transferencia de datos a través de Linux, Windows. También tenemos aquí aplicaciones webs y aplicaciones también internas. Eh, esta área es un área externa, o sea, es como un servicio externo que es del Internet, el cual nosotros accedemos, por ejemplo, a Copilot, Google, marca.com, que me gusta entrar a marca, pero también hay servicios que nos brinda el CSIC, ¿no? Que están allá afuera, no están aquí dentro. Por ejemplo, es el SACO. El SACO está en Madrid, está afuera. Entonces, nosotros para acceder a SACO tenemos que pasar por todo esto. ¿Dónde está? Ahí. Tenemos que pasar por todo esto para llegar a Saco. Igualmente por el correo, ¿no? El correo igual está afuera. Entonces, para enviar un correo, entonces tiene que pasar por todo esto, pregunta por aquí, y le pregunta cuántas fotos puedo pasar. Sí, ya pasa entonces, y me corrió a internet, o sea, los servidores del CSIC, ¿no? Y también está la nube, como se dice un término así igual técnico, nube del CSIC, ¿no? Que es un centro de servidores virtuales, ¿no? Que es igual a este de Madrid. Que igual nosotros tenemos 6 servicios implementados ahí. Por ejemplo, la web de tickets está ahí afuera y varias webs de compras y de viajes y varias más que seguramente Félix lo comentará. Entonces, ¿por qué lo tenemos así separado? ¿Por qué tenemos una parte de infraestructura aquí y otra parte aquí adentro? Porque la idea en un principio era tenerlo todo afuera, ¿no? ¿Por qué mover la nube?
porque aplicamos escalabilidad. Escalabilidad significa que fácilmente, ponte, por ejemplo, si una página web está un poco lenta o falta espacio en el disco, pues es más fácil aumentar el espacio del disco, aumentar la memoria o aumentar algún recurso para que sea estable. Reducción de costes, claro. Aparte de costes, claro, como tenemos un equipo físico, eso requiere mantenimiento, actualizaciones, parches y también inviertes mucho tiempo ahí. Entonces, la idea de que esté todo afuera es solo enfocarse a lo que es el servicio, a que la página web esté bien, a que añadir contenido o dar otro servicio que otro usuario necesite, ¿no? Seguridad. El tema de seguridad es muy importante porque Madrid tiene una infraestructura un poco más preparada para frente a ataques, ¿no? Y está mucho más seguro y redundante. Y alta disponibilidad, es lo que se dice, que siempre va a estar disponible allá, ¿no? Ya sea que ingresemos desde aquí, desde el ICM o desde el internet, desde afuera, vamos a poder acceder. Pero por los problemas que estamos, por los problemas que estuvimos teniendo últimamente, o a lo largo de este tiempo, una solución temporal que hicimos, que estamos implementando, es tener los servicios tanto afuera como adentro. ¿Por qué? Porque en el caso que se corte este servicio aquí, esta conexión, tengamos todo aquí, podemos ingresar aquí adentro, o sea, dentro del ICM. Y en el caso, así que sea mala suerte, que pase algún problema en los servidores, pues igualmente tengamos los servicios disponibles, ¿no? Porque es la idea, que siempre estén disponibles, los tengamos afuera, ¿no? Entonces, claro, la idea final es moverlo todo aquí afuera. Pero en un principio queremos tenerlo redundante tanto aquí como afuera, para que siempre tengamos disponibles los recursos que nosotros brindamos. Los problemas. En esta área roja, nosotros sí tenemos el control de todo, ¿no? Porque si se corta, por ejemplo, el cable aquí, pues nosotros podemos revisarlo, porque es un problema de la portátil, pero toda esta parte tiene todavía servicio. Entonces, si se corta aquí el cable o los cables aquí, pues un piso, por ejemplo, no tendría servicio, pero los restantes sí. Si se corta la wifi, pues no habría wifi, y así. Toda esta parte nosotros la podemos controlar y la tenemos. Somos como la primera línea y varias líneas de atención de soporte a toda esta línea, ¿no? Esta otra área es como una área compartida con el Madrid. Por ejemplo, algunos servicios que están afuera, nosotros no podemos darle, cuando hay un problema, nosotros no podemos resolverlo o sea, podemos resolverlo hasta cierto punto. Si el problema no está aquí adentro, entonces sí o sí necesitamos la ayuda de gente, por así decirlo, de atención de tercer nivel, ¿no? Que es un nivel con ya mayor experiencia en aplicaciones específicas. ¿Por qué está compartido el cortafuegos? Porque toda la parte de red, ya sea antenas, switches, todo esto lo compartimos igual, ¿no? Entonces, si ver que hay un problema que nosotros no podemos solucionarlo, sí o sí nosotros lo escalamos. Ah, bueno, no cargo la imagen. Hostia, bueno. Eh, Aquí viene imagen, no sé por qué no cargó, de cómo antes era nuestro monitoreo de todos los servicios y sistemas. Era un monitoreo muy básico que cuando se cortaba algún servicio, pues nos notificaba por correo y lo verificábamos, ¿no? Eso era el antes, ¿no? Y el después tampoco lo se cargó. Pero bueno, el después había una imagen. Estamos implementando un sistema de monitoreo un poco más granulado, ya sea porque por los problemas que estamos teniendo, necesitamos saber exactamente dónde está el problema. Como por ejemplo, no sé, hay lentitud, no sé, en el servicio, ¿no? Pues no necesariamente es culpa de toda la red, todos los usuarios. Por ejemplo, un usuario específicamente está empezando a descargar, no sé, muchos ficheros paralelamente y está saturando la red y eso afecta a todos. Entonces, claro, este nuevo monitoreo que lo estamos implementando nos va a ayudar a detectar con mayor rapidez el problema, cosa que antes no lo podíamos hacer porque no teníamos un sistema que sea así de granulado. Ataques.
Es constante los ataques que recibimos al día. ¿A qué me refiero a ataques? Que hay gente que quiere meterse a la red del instituto, quiere, no sé, romper contraseñas de equipos y, no sé, lanzar algún ataque, pues nos llegan correos de notificaciones de gente que quiere meterse. Son mínimo, por lo menos son mínimo unos 20 correos o 25 correos al día de ataque que nos llegan. Y es constante esto, constante. Claro, por eso carita triste. Entonces, muy importante el tema de la seguridad, ¿no? El tema de la seguridad es muy importante. Sé que estamos siempre pinchando con este tema, pero es bien importante el tema de las contraseñas seguras, ¿no? Porque he visto que gente que tiene, a veces no tiene password en su equipo, o su password es un 2024 o del 0 al 7 o así, son súper fáciles, es fácil de descifrarlo. Entonces, necesitamos que sí, sí, las contraseñas sean seguras. No guarda contraseñas, porque es igual. Descifran, ingresan al equipo, entonces cuando tú ingresas a una página web, claro, las contraseñas están guardadas ahí, ¿no? Tú cargas la página web y ya tienes ahí la contraseña, solo es iniciar sesión y ya está. Es igual, es un problema de seguridad. Sería ideal de que no se que no se las guarden. Correos spam. Igual hay que tener mucho cuidado, ¿no? Porque a veces hay como que suplantación de identidades y envían correos en nombre de otras personas. Entonces, a cualquier duda que tengan, ante cualquier duda que tengan, pues avísenos y nosotros lo vamos a revisar. En el tema de correos también nos apoya mucho el Madrid, entonces tenemos un fuerte apoyo para poder poco resolver esos problemas y detectar rápidamente si es spam o no. Este término es más para usuarios Linux, pero igual simplemente en Windows. ¿Qué es lo que es una llave pública? Básicamente es como no utilizas una contraseña para acceder a cierto servicio, ¿no? Esto se lo puede implementar y es muy necesario que se implemente en los sistemas Linux. ¿Por qué? Es como decir que cuando tú quieres ingresar a una casa, pues tengas ya la llave, ¿no? Entonces tengas la llave que es justamente para abrir la puerta a esa casa. Entonces, como tienes la llave, abres y entras técnicamente. En cambio, con contraseña sería ponte decir, hola, soy talcito, soy Pepe. Ay, a Pepe entra, entonces, pero puede que la otra persona no sepa que realmente es Pepe, no puede ser otro Pepe, ¿no? Que quiere meterse a la casa. Por explicarlo así fácilmente, ¿no? Entonces, y un elemento muy importante que estamos queriendo y lo vamos a divulgar, que hay varias, ¿no? Es un jefe de contraseñas, donde tú guardas todas las contraseñas que tienes almacenadas de tus accesos, ya sea servidores, a páginas web o tú todo lo que quieras. Y tú solo necesitas saber una contraseña, nada más, la que tú quieras, la que se tenga en memoria. Yo usualmente utilizo una frase súper larga, no sé, viva La Paz, viva Bolivia 2.3, algo así. Entonces, así, para que te acuerdes, no sé, o tu fecha de nacimiento, el 16 de agosto de 1900, cosas así. Ah, ya me acuerdo, ya, espera. Es súper fácil, ¿no? Claro. Ahora, últimamente están implementando este tipo de contraseñas que son frases, ¿no? Que es mucho más fácil de recordar, claro, porque a veces si pones JXL, guión bajo, comillas, claro, se te complica, ¿no? Recordar todo eso, pero a veces una frase súper larga de 10 palabras, pues ya te la recuerdas, no sé, letra de canciones que te gustan, no sé. Esto un poco lo vamos a empezar a divulgar y vamos a facilitar la herramienta para que la empiecen a utilizar. En tema de seguridad igual Joan habló anteriormente en una charla. Lo que nosotros estamos implementando a nivel de red, esto es como un pantallazo como era antes. Todos a través de todos los servicios periféricos, los portátiles, los servidores, las impresoras y las cámaras estaban de mano. O sea, todos se veían. Es como si todos estaban en una sola caja y se veían, ¿no? Entonces, la idea de segmentar la red, de separar la red, es de que, no sé, no físicamente no estén así, pero lógicamente, si la cuerda estén unidos. ¿Para qué? Para que, ponte, si tú, por ejemplo, viene un intruso y ingresa, no sé, ingresa a este servidor, pues solo, ¿cuál era este, no? Ah. Solo ingresa a este servidor, pero lo restante ya no se toque, ¿no? Entonces, una de las cosas que está trabajando a lo largo de este tiempo es la segmentación de red, ¿no?
para que servicios importantes estén aislados de lo restante. Y un poco de resumen de las mejoras que hicimos es la migración a la nube, ¿no? Lo que estamos haciendo es migrar a la nube de Madrid para dejar de tener servicios que están físicos aquí, ¿no? El tema de seguridad estamos muy pendientes de ello y siempre estamos preocupados por ello y siempre dedicamos todos los días a hacer una revisión del tema de seguridad, ya sea firewall o preguntando a atención de tercer nivel de soluciones o problemas que tenemos. Automatización, también eso significa en la respuesta que damos a las alertas, ¿no? Ese es un tema más interno, pero eso nos ayuda un poco también a detectar rápidamente los problemas. Las actualizaciones, que es bien importante esto, ¿no? Claro, es como un trabajo de que nadie lo ve, ¿no? Pero es que es un trabajo que es necesario hacerlo. El de actualizar siempre, tener siempre a punto, ponte, por ejemplo, el Windows, ¿no? El Windows 10 se va a dejar de dar soporte, entonces siempre, o sea, Microsoft recomienda migrar, o sea, nos obliga a migrar Microsoft Windows 11 por el tema de seguridad y performance y todo, ¿no? Entonces, es igual. Pasa lo mismo con virtuales servicios que tenemos por debajo. Nosotros los hemos estado actualizando y migrando, ¿no? Porque si se queda un servicio en una versión antigua, pues es vulnerable a que pase un ataque y, bueno, y pase alguna catástrofe, ¿no? Entonces, y alta disponibilidad, bueno, es un trabajo que le estamos haciendo, bueno, avanzando poco a poco. Uno de ellos es, bueno, ya que yo comencé con el tema de un servidor, bueno, es por decirlo, de usuarios. Cuando nosotros le damos un usuario a ustedes, este consulta un servidor que nosotros tenemos tanto en Madrid como aquí. Entonces, si no hay acceso a Madrid, pues accede aquí. Y si no podemos acceder al servidor de aquí, pues va al de Madrid, ¿no? Es por así decirlo, ¿no? La idea es tener eso, que siempre esté disponible y accesible. Por implementar. Lo que nosotros queremos también implementar y estamos implementando son cursos. Son cursos para que la gente se familiarice con el entorno ya sea de Windows o de Linux, no sé. A ver. Por ejemplo, también hay tema de containers, dockers, así por así decirlo. Si alguien necesita un curso, pues nosotros lo vamos a dar. Vamos a dar cursos, por ejemplo, no sé, no sé, se me ocurre cómo bloquear páginas pop-ups, es lo que se le dice, ¿no? A las ventanas emergentes de Windows. Porque cuando tú ingresas a una página web, a veces te aparecen ventanas emergentes, ¿no? Que son, perdón, que son como ventanas emergentes, que intento de tal vez de intrusión o son que te aparecen mensajes así, pincha aquí, descarga y vas a tener 1.000 euros, cosas así, ¿no? O sea, es una cosa tonta, pero pasa. Entonces, es un curso de cómo evitar de que esa ventana emergente te salga, no sé, descarga esta aplicación, instálalo aquí, cositas así, ¿no? Reducir tiempos de respuesta. Es muy importante porque, claro, esto lo llevamos de todos los problemas que estamos recuperando y tenemos actualmente, estamos viendo formas de cómo reducir los tiempos de respuesta a los problemas, ¿no? Uno de ellos es lo que le comenté, los temas de monitorización, ¿no? Para detectar rápidamente el problema y poder solucionarlo. Y también en los tiempos de los tickets, claro. La idea también es que a través de los cursos, de los videos y de la web que tenemos que es de Wiki, del website, la gente pueda ser autosuficiente, que le sea más fácil ingresar a la web y decir, ah, mira, ¿cómo instalo el Thunderbird? Pues ingreso ahí, pic, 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 y lo instalo y ya está, ¿no? Claro. Y como último, implementar un servicio de monitoreo, porque claro, hay mucha gente varias personas que cuando se corta el correo vienen y nos preguntan si pasó algo, ¿no? Entonces, nuestra idea es tener como una página que ustedes pueden ingresar y decir, si tienen un problema ponte de correo, te aparezca en la página, te diga, el correo está bien o el correo está mal.
cosas así, ¿no? Para que estén un poco al tanto de los servicios disponibles y eso. Esto ya no es mío. Vale. Ahora viene Pau. Gràcies, Enrique. Bueno, ja em coneixereu tots quasi. Com ha dit l'Enric al principi, pues, estic passejant tot el dia per l'institut i explicaré una miqueta el que fem. Començaré amb el sistema de tíquets, que tant us agrada. Ui, espera. Que bueno, al final és el de sempre. Si el que volia explicar aquí és que el que demanem sempre és fer un tiquet. Al final és la manera en la que centralitzem totes les incidències i després des d'allà pues, ens encarreguem de prioritzar mm, cada tiquet pues, si és més urgent o menys, no? I aquí el que volia dir és que des de dintre del centre tenim com dues opcions, no, per obrir tiquet. Una seria accedint a la web directament de tickets, que seria el SAU, amb aquest enllaç. La podeu trobar també a la intranet o accedint directament, o enviant un mail a tickets. Aquest mail, una vegada l'envieu, ens obre a nosaltres directament un ticket i bueno, ja podríem atendre la incidència. Després, moltes vegades ens passa que esteu a fora de casa, o sigui, esteu a casa o esteu bueno, a campanya no, però bàsicament no esteu aquí al centre i també volíeu obrir un ticket, però o no ho sabeu com fer-ho, o bueno, bàsicament també tindrien dues opcions, que seria una des del FortiClient, accedint al client VPN, i des d'allà buscant la mateixa pàgina, ja sigui ficant-nos a l'intranet o ficant l'enllaç, o també tindríem l'opció de la web aquesta que ens fa com un VPN de web i des d'allà ficar-nos en el sistema de tickets. Ui, ara hi ha alguns problemes amb la VPN SSL, sobretot a l'hora d'obrir, si ens deixa accedir al sistema de tickets, però no podem obrir, però bueno, con el nostre company Enrique ya lo está mirando, ¿no? Si no me equivoco. O este tema ja s'arregla. En la versió nova, bueno, doncs res, no em feu cas. Bueno, per últim volia comentar les bones pràctiques que al final són les de, no sé, ja si com comentava l'Enrique la diapositiva anterior, pues la wiki que tenim, consultar-la abans de fer un ticket, que potser segurament allà, mirant la configuració del Thunderbird, per exemple, que és molt senzilla, molts de vosaltres la podríeu fer perfectament, o impressores o alguna consulta. I en el cas que no, doncs ja fer un ticket. Després, moltes vegades ens passa a nosaltres que anem pel passadís i algú s'agafa i, clar, això al final interfereix una mica en com ens gestionem nosaltres el dia. Al final, si ens hem de dedicar a la gent que està pel passadís i no als tíquets, tota la gent que està fent tíquet es queda una mica a l'espera, no? Però bueno, era una miqueta comentar això. Després, bueno, no sé si algú l'havia vist ja, però us ensenyo una mica com es veu des de la nostra part el sistema de tíquets. Bueno, aquí tindríem els tickets que es van obrint nous, que ens surt el temps que porten oberts, una miqueta el títol de la incidència, i després nosaltres podem ficar més històries aquí, però bueno, podem veure el propietari i tal. És molt senzill, o sigui, surten els tickets, una petita gràfica dels tickets que es van obrint i que els anem tancant, i bueno, les cues que tenim. N'hi ha més cues, l'únic que el meu usuari doncs, només té accés a aquestes, però bueno, això seria una mica com
com es veuria el sistema de tips. També els portàtils de préstec. Pels que no ho sàpiguen, doncs tenim 99 ordinadors de préstec portàtils que porten una dockstation per poder connectar monitors i més USBs i tal. I, bueno, bàsicament, per sol·licitar un ordinador d'aquestos, és necessari que s'estigui gestionant una compra d'un ordinador per la persona que es vulgui prestar a l'equip i, com no, s'hauria de fer un tiquet, sobretot el responsable, que el responsable faci un tiquet indicant el sistema operatiu, software que necessita la persona i amb això ja podríem anar treballant. Eh, Molta gent, a mesura que hem anat prestant els ordinadors aquests, ens ha dit, no s'ha queixat, però bueno, ens ha donat un feedback del tema de l'admin. Aquests ordinadors no porten admin mm, bàsicament bueno, els gestionem totalment nosaltres. Però bueno, el meu company Aleix, que ja us ho explicarà més endavant, està treballant perquè es pugui fer una mena d'admin temporal i d'aquesta manera pues, facilita una mica també per vosaltres treballar amb aquests ordinadors, no? I sobretot, una cosa que jo m'he trobat molt, a l'hora d'entregar aquests ordinadors s'han de signar uns papers conforme es fa l'entrega i cuidareu de l'ordinador i tot això, que ara mateix està en paper. I clar, hi ha molta gent molts responsables, no, que al final estan de campanya o estan a casa teletreballant o el que sigui, i a l'hora d'entregar l'ordinador, al final es retrasa una mica perquè fins que no tinguem aquesta assignatura no podem entregar aquest ordinador. Però bueno, això són millores que anirem implementant. Això és un tema nou que ens ha arribat i són els ordinadors nous que ens estan arribant de les compres que fan centralitzades, no? Eh, bueno, explicaré una miqueta el procediment que, bueno, al final seria la verificació de que l'equip funciona correctament, que, que engegui, que carregui, que ens hem trobat que n'hi ha alguns que no, però bueno, es tramita la garantia i ja està. Una vegada sabem que funciona correctament, passem a notificar l'usuari, el responsable i l'usuari final. Aquí demanaríem, en el cas de que fos un ordinador amb Windows, pues, si voleu un altre sistema operatiu, ja sigui Linux o un altre, no? I una vegada ja sabem per qui és i com ho hem de preparar, passaríem a la preparació. Allà fiquem l'antivirus, ara estem ficant impressores, bueno, el preparem ja una mica perquè no hagueu de fer tantes peticions després en el sistema de tiquets perquè bueno, no acaben d'estar preparats. I també fiquem el tema de les enganxines, com les enganxines d'inventari perquè bueno, ja el tinguem registrat. Nosaltres fem en aquesta part també, sobretot a la primera, vaja, bueno, ara no surt. A la verificació comprovem el número de sèrie i fem un inventari, però bueno, després al final també avisem a l'administració i l'inventariem, no? I per últim, l'entrega. Per últim, bueno, fem l'entrega, avisem al responsable i a l'usuari final de l'equip i realitzem l'entrega. Sí, però bueno, no, ja estaria, eh? Ara no sé si fem un change de diapo. Joan, tu saps com funciona això? Ara ficarem les diapos del Ninja. Ah, Dic perquè les porten un altre. Jo tinc aquí un altre USB. Val. Yes. Deixo això per aquí. Això
això? Sí. Quin més? Hauria de ser aquest, em sembla, Aquest, no? primer Pons? Sí. Bueno, és que hem fet servir la mateixa plantilla, sí que... Vale. Va. Doncs bé, jo explicaré una mica les noves eines que estem fent servir per la gestió dels equips i, bueno, que serveixen per millorar la nostra feina i per fer més fàcil una mica la vostra. Ara mateix estem instal·lant en molts equips el Ninja, que bueno, és una plataforma de gestió remota d'equips. Ara mateix està instal·lat ja a bastants ordinadors d'aquí l'organització, però encara ho hem d'expandir bastant més. Les funcionalitats claus d'aquest programa, bàsicament, bueno, és això, monitoratge dels equips, mantenir els equips actualitzats, es poden executar scripts de manera remota, es pot fer control remot d'aquests equips en prèvia autorització de l'usuari i algunes de les aplicacions que ara més endavant us ensenyaré. Bueno, els avantatges que té per vosaltres és això, és que els equips es mantenen actualitzats de manera automàtica, els programes que hi ha, programari bàsic dels equips, ja sigui el correu, els buscadors, bueno, tot en general es mantenen actualitzats de manera automàtica i es poden automatitzar moltes tasques que són repetitives o recurrents que s'hagin de fer. També, entre altres, les polítiques de seguretat bueno, l'important és no desinstal·lar aquests programes perquè és bastant essencial per poder donar nosaltres suport als usuaris. Un dels punts claus que ens donarà ajuda al Ninja, a nosaltres en això, és la migració al Windows 11 en els pròxims mesos, que és una cosa que s'ha de fer vulguem o no. I, bueno, amb això és una eina que ens permetrà tirar-ho de manera simultània a tots els equips de l'organització sense haver d'involucrar nosaltres personalment ni haver de fer vosaltres res tampoc. Bueno, té certes restriccions aquest programari i bueno, és que bàsicament no es pot treure ni el Ninja ni els antivirus que ve d'aquí de la casa i que no es pot formatejar els equips perquè llavors això no ens permet donar suport en aquests equips ja que necessitem aquests programaris per poder fer la nostra feina. Us presentaré ara un parell de noves aplicacions que he fet a través d'aquesta nova eina, que són la gestió automàtica, gestió automàtica d'administradors i una petita eina per fer un diagnòstic bàsic de quan hi ha problemes amb internet. Bé, l'administrador temporal, la idea d'aquest programa és que vosaltres, quan necessiteu instal·lar algun programa o necessiteu permisos d'administració per alguna raó, ens ho feu una petició i llavors nosaltres, des de manera remota o de manera presencial, podem garantir en els usuaris aquests permisos d'administració durant un cert període de temps. Passat aquest període de temps es revoquen els permisos i això seria tot. Si es necessita més estona perquè s'ha d'instal·lar diversos programes o dura molt la instal·lació, amb això no hi ha cap mena de problema perquè si s'estan instal·lant coses no et treu els permisos. I això va molt bé sobretot per als ordinadors de préstec, com deia el Pau.
Després ja hem creat una petita eina de diagnòstic de la xarxa, que ara mateix ja ho tenen tots els equips que tinguin el Ninja, està en la bandeja del sistema. Si apretes en la fletxa t'hauria de sortir allà el logo d'ICM i quan cliques s'executa aquest petit programa. Bàsicament fa això, verifica la connectivitat, reinicia els adaptadors de la xarxa i si veu que no té internet, et dirà, hi ha algunes coses que no fallen o no funciona en absolut res. Reinicia l'ordinador per fer una execució més profunda i si tot i així no funciona, doncs, evidentment ens podeu contactar a nosaltres sense cap problema. Bueno, la conclusió és això, que totes aquestes mesures estan per fer la vostra feina molt més fàcil i la nostra també. A poc anirem desenvolupant, veient les incidències més comunes, més aplicacions i coses que puguin ajudar-nos, com això dels administradors o les eines aquestes per arreglar l'internet, doncs a mesura que ens vagin sortint idees o si ens en voleu donar, evidentment, anirem creant aplicacions per poder fer la nostra feina més eficient. I això seria tot. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Soy Miguel Ángel. Bueno, ya a mí supongo que ya me conocéis, pues que soy antiguo de la casa, pero bueno, menos mal que estoy rodeado con gente joven y la verdad, pues ya me conocéis. Bueno, estamos aquí porque quería que conocierais un poco la plantilla de lo que tenemos ahora, de todo lo que está en marcha y de todo lo que queda, ¿no? Bueno, yo en principio solo llevo aquí 15 años, pero ya son unos cuantos. Y la verdad es que estoy muy orgulloso por todo el trabajo que están haciendo ellos y la verdad toda la ayuda que están ofreciendo. Enrique os ha enseñado al principio de todo un esquema de todo lo que es la chatarrería que hay aquí para que la gente cuando venga aquí fácilmente pues, se conecte vía wifi, vía red o vía como sea, ¿no? Y si tiene algún problema, pues que se ponga en contacto con nosotros. Pero lo importante es no tanto el esquema, sino la parte importante humana que hay para mantener todo eso. Que vosotros, como usuarios, y no como usuarios despectivos, sino que como usuarios, pues evidentemente a vosotros nos preocupan y os tiene que preocupar, pero realmente hay pues una serie de máquinas que lo que hacen es asegurar una seguridad dentro del centro y que la gente pues pueda navegar con cierta tranquilidad, ¿no? Bueno, mi intervención de ahora es simplemente que, claro, al usuario que viene, pues le interesa que trabaje, funcione y su equipo se pueda conectar fuera o se pueda remotamente pueda conectarse hacia adentro. Entonces, ¿qué pasa? Que normalmente tenemos la manía de que todo urge y que, claro, que lo mío es fundamental, lo mío tiene que ser lo primero y, claro, y entonces, pues, ¿qué ocurre? Que el sistema de tickets, pues falla. Y falla porque normalmente tenemos la costumbre de eso, de priorizar pues esos problemas que tenemos que se entienden perfectamente y que siempre serán atendidos. Nosotros os pedimos que utilicéis el sistema de tickets, es extensivo a toda la casa, por supuesto, porque claro, hay distintas formas de comunicaros con nosotros. El sistema, pues bueno, el teléfono, correos electrónicos, vía personal, cara a cara, etcétera, ¿no? Seréis atendidos, pero realmente nosotros, pues claro, nos basamos en nuestro trabajo, queremos basarnos en un sistema de tickets que para eso está, ¿no? Es importante. Luego quiero también comentar el tema de la seguridad. Enrique ya ha comentado, Pau también lo ha comentado y es un tema súper recurrente, el tema de la seguridad de las contraseñas. Sé de máquinas que se comparten, sé incluso de certificados que se comparten y eso es peligroso, muy peligroso, porque el certificado no es solo un DNI, sino que puedes cambiar la vida de una persona, o sea, tal cual. Entonces hay que tener mucho cuidado con eso, que en compartir certificados, que yo lo he visto. Entonces, bueno, por lo demás, pues tenéis que saber que, bueno, desde que estoy aquí, pues básicamente el 90% del trabajo de los informáticos siempre ha sido, pues eso, el apoyo al usuario y dar servicio a toda la casa, ¿no? Que no es poco.
Cuando yo vine aquí hace 15 años, habían 2 informáticos para 350 personas. Ahora, pues, claro, y salía una media de un informático por cada 160, cada 150, que no está mal la media. Ahora, por suerte, pues ya tenemos un equipo joven, dinámico, que quiere trabajar, con ganas de sacar todo esto adelante, de lo cual yo, pues, bueno, junto con Joan, pues evidentemente estamos, pues, la verdad, ilusionados y motivados, que también es importante. Por lo demás, pues eso, recalcar simplemente lo de la seguridad, que tengáis paciencia con nosotros con el sistema de tickets y que, bueno, pues que realmente que si tenéis cualquier duda, pues siempre se os atenderá, pero que realmente pues tenemos un orden no de prioridad, sino de llegada de las peticiones. Y por lo demás, pues ya está, ¿vale? Venga, un saludo. Volia dir una cosa que no hem parlat ningú, que és el tema del correu electrònic, les altes i baixes, que ens pensava que ho explicaria el Miquel Àngel. Ell és el responsable de les altes baixes del correu electrònic i de les llistes de distribució. No podem anar a vegades més ràpid del que podem amb donar un alta de correu electrònic perquè depenem de que aquesta persona nova estigui donada d'alta a la base de dades de personal del CSIC, no a la nostra. I per algun motiu, difícil d'esbrinar, triguen entre 2 i 3 setmanes. Durant aquestes 2 i 3 setmanes aquesta persona nova no té correu electrònic i nosaltres no podem fer res. Vale? I per tant sí que a vegades ens heu de perseguir una miqueta, a mi o al Miquel Àngel, sobretot el Miquel Àngel, que és el que fa la feina, o a administració per saber si ja està donada d'alta aquesta persona a la base de dades de personal que es diu GEP del CSIC. Vale? Només volia dir això. En cas perquè bueno, em sembla que ens hem oblidat d'aquest tema, vale? Però és un tema important. Sí. Diría que es este. ¿No? Ahí. Sopa. Un de pàgina XP no ha d'estar. Ya para la presentación, ¿cómo se pone? Si està connectat al microscopi i no està a la xarxa. Este, no? No hauria d'estar, no li pot... Sí. No, ja ho dic jo. No hauria d'estar a la xarxa. Sí, perfecte. No et podem donar un suport remot. Si no, que estigui Windows 7 cap a baix, això si no... Perdó. Tot el que... O sigui, m'ha preguntat, per si els que esteu fora, què passa amb els Windows XP d'equips de laboratori, doncs si tenen el Ninja One o no tenen el Ninja One, si se li pot donar suport remot. Doncs en el cas de que estiguin connectats aquests equips de xarxa, els desconnectarem ja, perquè són un perill per ells mateixos. Són molt fàcils de craquejar i, per tant, se't podria borrar tot el que tinguis allà dins. I, per tant, és millor estar desconnectat. Sobretot del Windows 7 cap a baix. I de futur serà del Windows 10 cap a baix. O sigui, aquests equips que Microsoft ha deixat de donar suport amb seguretat no haurien d'estar connectats a la xarxa i sobretot si és un equip de laboratori doncs tampoc li fa falta segurament. Per fer la transferència millor de dades després ho hem de fer a través d'un USB o d'una altra manera. Per tant, potser se li pot instal·lar el Ninja One, crec que no, però no tindria cap sentit perquè aquest equip estarà desconnectat a la xarxa. I els Macs? El mateix. O sigui, hi ha Macs que són antics, igual que el Linux. Un Linux CentOS 6 no hauria d'estar connectat a la xarxa. Tenim algun servidor, per cert. Però que tots aquests sistemes operatius siguin els que siguin, ja siguin Macs, Linux, Windows, que estan desactualitzats, els hem d'anar traient de la xarxa, perquè són un perill en si mateix. Són fàcils de craquejar. No, ara preguntava si als Macs sí que els hi posareu Ninja One. O sigui, sí que Sí, el meu Mac té el Ninja One posat. Per posar un exemple. Merci. Màquines virtuals, bona pregunta. Doncs, en principi, se li pot instal·lar un Ninja One amb una màquina virtual si és Windows. I si és Mac també, però hauríem de fer la prova. No tinc la resposta, però et puc dir que hauríem de poder instal·lar a una màquina virtual al Ninja One. Perquè al teu ordinador tens màquines virtuals. Sí, hi ha molta gent que treballa amb màquines virtuals. Sí, llavors la màquina base té un antivirus i la virtual no, i comparteixen la MAC address i tal, tot això. No tenim les eines, en aquests moments nosaltres no tenim les eines per fer aquest control. És a dir, són fàcils saltables. Podem posar molta seguretat, però un usuari espavilat ens
es pot saltar la seguretat. Si aquest usuari es pot saltar la seguretat, imagineu-vos un hacker. Vale? Per tant, per això estem prenent aquestes mesures. Ja us dic que aquests que us salteu la seguretat teniu els dies comptats, perquè ja tenim aprovada una eina que ens donarà aquesta seguretat afegida de control d'accés a la xarxa per coses que no tenim controlades. Vale? Tema tíquets. Per què tanqueu tíquets quan no sé què? Això és una bona pregunta, però jo crec que la persona que tanca els tíquets, si no són automàtics, t'hauria de respondre. Sí que fa falta perquè si no, no t'escolten. Sí, no t'escolten. Fa com 80 dies que no tenim tinta a color a biologia, a l'única impressora que tenim gran. Jo crec que avui és un pressupost. Crec que avui, no? És que 3 mesos o quasi 3 mesos però una cabeza. si no ens contesten, no podem contestar. Ja, el problema és que, per exemple, crees el tíquet, com jo vaig fer en el seu moment, dieu, s'està tramitant i el tanqueu. Jo crec que no s'haurien de tancar aquests tíquets, perquè què passa? Sou gent i al final no veieu que fa 3 mesos que estem esperant o 80 dies que esperem tinta. Vale? Gràcies. Sí, bueno, amb el tema aquest de la impressora, sí que és veritat que porteu ja 3 mesos o sigui, gairebé 3 mesos sense el tòner. Jo porto darrere de l'empresa que subministra el tòner ja això, un mes i mig o més des de que ens va arribar el tíquet i segurament aquest tíquet es va tancar bàsicament perquè no tenim tenim 4 o 5 tíquets de lo mateix. Llavors, per no anar tenint allà, com moltes vegades passa, que es repeteixen els tíquets, anem tancant. Normalment avisem o fiquem que està repetit o en el cas de tancar tíquets que no els haguem solucionat, normalment avisem, preguntem si està solucionat o no i una vegada veiem que no es contesten, allà tanquem el tíquet. Normalment és així. Hi haurà alguna vegada que potser l'hem tancat pensant que ja estava o volent o com sigui, no? Però en aquest cas segurament ha sigut per això. Sí que us puc dir en el meu cas que a vegades pregunto si el tíquet està... Quasi mai perquè jo no resolc els tíquets, però si alguna vegada em passa, doncs pregunto ja està resolt el tema i el poso en tancament automàtic. Si en una setmana no m'ha contestat, entenc que sí. Però és quan jo ja he fet la feina. Altre temes que es tanquen els tíquets, no ho sé. Jo sé que el Miquel Àngel a vegades tanca tíquets molt antics i ell us explicarà per què. A veure, hi ha diferències. Amb el tema dels tíquets passa una cosa, que moltes vegades, a veure, si fem la feina i tanquem el tíquet, doncs ja està, fem punt, ¿vale? Però què passa amb aquells tíquets en els que necessitem un feedback amb l'usuari? Que els hi preguntem coses i després, de la mateixa manera que igual el teu s'ha tancat pel motiu X, evidentment, doncs clar, sempre hi ha algun motiu, però moltes vegades a través dels tíquets intentem fer una comunicació que no és fluida amb l'usuari i podem tindre un tíquet esperant resposta durant setmanes, tal qual, o mesos. Llavors aquell tíquet sempre està donant voltes allà i no hi ha manera de que l'usuari es posi en contacte amb nosaltres o ens contesti i llavors al final optem, sempre posem un missatge de dir per inactivitat del tíquet el tanquem. Una altra cosa s'hauria de mirar, clar, no podem anar tíquet per tíquet mirant exactament a veure què és el que ha passat amb ell, no? Sempre hi ha algun cas, òbviament, som humans i sempre hi ha se'ns pot passar alguna cosa, no? Però que sàpigues que realment amb el sistema de tíquets a vegades tenim aquests petits problemes de comunicació amb l'usuari. I també passa moltes vegades que l'usuari ve al despatx, ens reclama feina i no envia el tíquet. Li demanem que faci el tíquet i no el fa. I això és una feina per nosaltres doble perquè llavors el tenim que fer si és que nosaltres volem tindre unes estadístiques adequades. A veure, això no és excusa, però que realment que sàpigues que hi ha molta casuística amb el tema dels tíquets. No és tan fàcil com que nosaltres tanquem els tíquets i s'acabó. No, és que suposo que hi ha hagut algun motiu a darrere en el que si nosaltres tanquem un tíquet, hi ha tíquets que s'han tancat i després s'han reobert altra vegada. Però moltes vegades també és una manera de despertar l'usuari. Perquè moltes vegades nosaltres estem a l'espera d'un usuari i si veiem que en 1 o 2 setmanes no contesten, llavors tanquem el tíquet. Per què?
perquè això li envia un correu i li diu que he tancat el tiquet, i doncs l'usuari reacciona. Però fins llavors no ho hagués fet. També és una manera nosaltres, diguéssim, de dir, bueno, que estem sobre això, però que realment doncs, estem a l'espera. I això és tot. Vull dir, sí, hi ha coses que es poden millorar, però bueno, hi ha coses que també la casa està acostumada, diguéssim, a saltar-se el sistema de tíquets. I això ja és, bueno, portem, jo crec que anys a darrere de que la gent tingui la cultura del sistema de tíquets, val? És el que us comentava abans. És un sistema que per nosaltres i per vosaltres també us queda escrit. A nosaltres ens millora la feina i és una manera de gestionar-la. Però clar, aquesta gestió no és perfecta. Però no és perfecta ni per nosaltres ni per l'usuari, moltes vegades. Vale? Després un altre tema que volia comentar, amb el tema del correu, perdona. Joan us ho ha explicat, però el tema de la gestió d'usuaris està en continu dinamisme i el Fèlix també ha fet doncs, uns canvis a l'hora del tema de la gestió d'usuaris. Val? El tema de la gestió dels usuaris porta per una monografia sencera, però en resumen, nosaltres donem d'alta quan nosaltres veiem aquella persona. Vale? Què vol dir que nosaltres veiem aquella persona? Pues que aquella persona primer ha de passar per l'administració, aquella administració d'aquí del centre ha de passar pel GEP, que és el gestor de personal. Aquesta petició, sol·licitud d'aquesta persona va a parar a Madrid. A Madrid s'ho gestionen de la seva manera, confirmen que aquell contracte d'aquella persona és correcte i aleshores ens volquen, si procedeix, ens volquen aquella persona al sistema informàtic. Tota aquesta novel·la pot estar-se 2 o 3 setmanes tranquil·lament. Una vegada jo ja veig aquesta persona, doncs ja li puc donar el correu o ja li puc donar l'usuari. ¿Vale? Per què només ho faig jo? Bueno, doncs perquè a Madrid consideren que només ho pot fer un funcionari. I ja està. Aquest és el simple motiu de que per això passa per mi només. I ja està. Simplement que sapigueu una miqueta el mecanisme i que nosaltres no és que dilatem els temps ni que ens repengem, diguéssim, amb esperes infructuoses, perquè no és així. Vull dir, tot ho porten des de Madrid i ja està. Hi ha altra casuística, com amb tot, vull dir, no tot és fàcil, i menys amb els temes informàtics, però que realment amb el tema d'usuaris doncs la mitja per donar d'alta a una persona des de que comença el contracte fins que té un correu doncs normalment és de 2 o 3 setmanes. Que és molt de temps? Sí, però nosaltres no podem posar pressa a un sistema que tenen a Madrid i ja està. ¿Vale? I això és tot. No. I que afegeixo que depèn de recursos humans de Madrid, no dels informàtics de Madrid. No. I per al tema de tíquets, si alguna vegada hem tancat un tíquet amb un punt només, a partir d'avui no es tornarà a fer i es tancarà amb un punt i un comentari. ¿Vale? Si torna a passar, doncs, us disculpo, vull dir, però que ens aviseu, perquè a vegades ho fem sense voler. Que hauria d'haver-hi un punt i un comentari. Ara el Fèlix. Bon dia. Recollint el que ha dit l'Enrique, no? Ell ha parlat d'infraestructura i dintre del que és la infraestructura ha parlat de certs serveis que allotja tota aquesta infraestructura. Hi ha serveis bàsics, però després altres serveis i jo cobreixo una part d'aquests serveis. Com diu el títol, no? Desenvolupament i món web a l'ICM, estat de situació i serveis. O sigui, jo m'encarrego de, sobretot, soc responsable de les aplicacions corporatives, podríem dir base de dades de personal, compres, reemborsaments, reserva de sales i tot el que s'entengui per aplicacions corporatives. També estic responsable de lo que són les webs institucionals, encara que hi ha moltes més, però diguem, li dedico, no? La dedicació completa és, diguem, per les webs corporatives i després també estem intentant el que és gestió, assessorament i allotjament de llocs web, hosting. No? És un tema que estamos en ello, però que ens està costant més. Voldria també fer una mica de context històric, com ha dit el Miquel Àngel, és a dir, tot l'equip que estem aquí ara som un equip relativament jove. Jo duc 4 anys, però la resta, excepte el Miquel Àngel, més o menys som això. El Joan 3 anys,
Sí. No? Ha hagut una renovació de l'equip, no? I per tant hem tingut que ficar-nos, no, amb un escenari, no? Una cosa que ja existia. Què ens hem trobat, o almenys què m'he trobat jo? Jo m'he trobat, aplicacions i webs amb les següents problemàtiques, no? Baixa portabilitat, no es poden moure fàcilment a un altre servidor, desplegament complex, requerien procediments manuals o bloqueig tecnològic, és a dir, migrar les aplicacions implicava reescriure parts importants del codi. Servidors fora de manteniment, això sí que ha estat un tema. Ja no es podien aplicar actualitzacions. Aplicacions fortament acoplades, és a dir, teníem, jo que sé, un gestor de continguts i dintre d'aquest gestor de continguts teníem diferents aplicacions. Llavors, era molt difícil de mantenir aquestes aplicacions. Manteniment costós, diagnosticar i corregir problemes era difícil. Duplicitat de dades, no? Que això genera incoherències i més esforç de manteniment. I, per altra banda, desenes de webs en servidors insegurs, moltes desactualitzades, no? Llavors, hi havia molta feina per començar. Els objectius principals, per una banda, atendre les necessitats immediates, perquè ja des del principi hi ha coses que no pots planificar, que t'arriben i te trenquen una mica la teva planificació setmanal, el que sigui, i que has d'atendre perquè has rebut, t'han posat una motxilla de responsabilitat i has de seguir mantenint tota una sèrie d'infraestructura, de serveis. Després, atendre les necessitats estratègiques del centre. El centre, com qualsevol organització, va evolucionant, van sortint projectes, van sortint coses i això s'ha d'atendre. Finalment, trobar la manera, el mentrestant començar a ordenar el territori, tant d'aplicatius com a web. Aquí, com fer-ho, com fer que el dia a dia no et mengi, que a més puguis d'alguna manera atendre les necessitats estratègiques, però a la vegada tota una tasca tècnica que s'ha de fer per intentar reanimar tota aquella infraestructura que havia existent i que no ven, perquè al final l'usuari el que vol és resultats, que també s'havia de trobar una manera d'incidir en aquesta part. Eixos estratègics. Aquests són eixos que jo me plantejo a l'hora de treballar i que van al llarg del temps i que són independents de les tasques, dels projectes, inclusió de bones pràctiques en el cicle de desenvolupament, tant si els desenvolupaments es fan a l'ICM com si s'externalitzen. Després, molt important, entendre el context per adaptar-hi les bones pràctiques segons la idiosincràsia de l'organització, els recursos, la infraestructura existent, etc. És a dir, no ser un taliban de les bones pràctiques, sinó veure quines bones pràctiques poden aplicar en funció de l'escenari. Desacoplar les aplicacions i serveis per a un desenvolupament més àgil de cada part. Això ha estat tot un procés, encara no està acabat, però hem anat desacoplant aplicacions i això em permet, jo què sé, si jo rebo una petició de fer un canvi d'una millora, no tinc per què implicar tota una resta d'aplicacions, o sigui, tot està molt més, diguem, compartimentat. Treballar cap a un model de dada única. Això també és un eix estratègic fonamental. És a dir, vaig trobar que hi havia duplicitat de dades que són importants al centre, publicacions, projectes, i crec que hem d'anar, que no és una tasca fàcil, però que hem d'anar a finalment tenir un repositori únic de dades.
Automatització de processos. Això també ho ha mencionat l'Enrique, això és part de la nostra feina, o sigui, no? És un mantra. Implicar els usuaris en els desenvolupaments, jo amb això també incideixo bastant, és a dir, al final jo faig aplicacions pels usuaris i els usuaris han d'estar implicats en tot el cicle de desenvolupament. Després, major coordinació amb l'àrea de sistemes. I això, amb l'Enric, el Pau, el Miquel Àngel, estem treballant bastant. Desenvolupament, que era la primera part de les 3 àrees a les que treballo jo, el que hem fet és aplicar o intentar incloure bones pràctiques a l'hora de desenvolupar metodologies àgils, és a dir, desenvolupament continu. No fer un desenvolupament supergran, mesos i mesos treballant i després fer el deployment. Intento donar valor, o sigui, fer desenvolupaments i posar en producció quasi cada setmana. Constantment estic posant en producció noves funcionalitats a les diferents aplicacions aplicatius del centre. Arquitectura per capes, això també és important perquè ens permet, d'alguna manera, fer més mantenibles els aplicatius. Llavors, una de les coses que, diguem, són també bastant fortes és mantenir unes arquitectures que es mantenen a tots els aplicatius. Després, separació entre configuració i codi font per facilitar el desplegament en diferents entorns. Aplicacions testejables amb suite de tests automatitzats. O sigui, totes les aplicacions tenen tests automatitzats. Això és una muleta que per mi és necessària perquè treballo en moltes aplicacions diferents, un dia treballo amb una, un dia treballo amb una altra, canviar focus d'una cosa a una altra, entra un per la porta i em diu una cosa quan estic desenvolupant, toco una tecla i canvio un tros de codi o estic pensant en una altra cosa. És a dir, els tests són fonamentals. Després, entorns de preproducció per testejar els aplicatius. Això ja ho tenim. L'Enrique m'ha proveït d'infraestructura per això, que està a l'UVDC, a Madrid. Dockeritzar aplicatius per aconseguir portabilitat, és a dir, avui, diguem, els aplicatius nostres és un Docker, un dia l'instal·lo aquí, un dia l'instal·lo en futur en el servidor que sigui. No requereix més que tenir el fitxer de Docker, un fitxer de variables d'entorn, el codi i xao, l'instal·lem on sigui. Després, l'ús de logs per diagnosticar errors. Això també és important. La segona àrea serien les webs corporatives de l'ICM. Jo aquí estic de responsable tècnic, que sobretot em coordino amb el Departament de Comunicació. Ells són els que defineixen els canvis que han de fer en aquestes webs corporatives, institucional, intranet, i intentem donar-li resposta tècnica a les demandes del centre. Després estan les webs. I aquí dic, l'ICM no cobreix d'igual manera la resta de webs perquè manca de recursos i expertís per donar suport de la següent manera. O sigui, nosaltres ara mateix, què és el que estem oferint per les webs? Estem oferint contactes d'empreses, autònoms per desenvolupament de pàgines web, gestionem les peticions de hosting del CSIC, es proporciona ajuda tècnica per la integració d'aplicacions web en els servidors ICM CSIC i es gestionen les peticions de dominis ICM i CSIC. I? ICMIMA.CSIC, és veritat. Serveis de hosting.
Nosaltres ara mateix tenim diferents, diguem, maneres de fer hosting. Des de que estic jo, pues, moltes de les webs que s'han muntat al hosting CSIC, que d'alguna manera per mi és el hosting de referència. Després, si es necessita alguna cosa més, no sé, més versàtil, no, jo què sé, que la base de dades sigui molt especial, que, bueno, que a més que no sigui bueno, tota una sèrie d'infraestructura d'aplicació que no és l'estàndard, pues, podem decidir posar-la en el Virtual Data Center del CSIC. Després està el proveïdor extern, que és un tema que estem treballant perquè en un futur pues, puguem cobrir, diguem, tots els escenaris possibles. I després està la web institucional, que encara que no sigui hosting, els departaments, el grup de treball, serveis científico-tècnics i projectes tenen un espai per publicitar-se, no? I aquí, pues, segurament en un futur pues, farem millores perquè aquest espai pues, estigui millor. Com decidim quina és la millor solució? Pues, fent servir criteris tècnics. En aquests moments, el hosting CSIC ens aporta seguretat a les webs, que no teníem aquí a l'ICM. El Virtual Data Center ens proveeix pues, això, versatilitat. El proveïdor extern ens permet, en un moment donat, segons les restriccions que pugui posar per temes de seguretat al centre, doncs, tenim aquesta opció i bueno, al final són criteris tècnics. La petició de serveis, el que són serveis relacionats amb el que jo faig, doncs, es pot obrir un tiquet, teniu aquí les categories, certificado digital o servicios / aplicaciones web. O contacteu directament amb mi, aquí teniu el correu. I per últim, vull donar les gràcies a tots els meus companys del Servei d'Informàtica i de Ciència de Dades perquè són copartícips d'aquestes transformacions. Jo soc molt dependent d'infraestructures i la veritat és que estic bastant content, a més des que està l'Enrique hem fet un canvi molt gran, o sigui, treballem molt bé i ja permet doncs, tots aquests canvis que estem fent. Així que moltes gràcies a tots. Tenim preguntes? Tant dels temes anteriors com ara del que ha explicat el Fèlix? No? No tenim preguntes? Dubtes? Doncs, Eduard, ja podem tancar la gravació perquè no hi ha preguntes i donem la sessió per tancada, doncs. Val? Bueno, espera't, un momentet, mirem els que estan amb Zoom connectats, si tenen preguntes o no. Tu els veus, no, Eduard? Aquí hi ha un momentet al xat, si espera un momentet, veiem. No s'escucha. Bueno, això era... Això de... Comencem un parell de minuts. No sentim gaire bé, Joan. Millor ara. Ara sí. Moltes gràcies. Vale, doncs ja està. Doncs vinga. Doncs moltes gràcies a tothom. Un momentet, sí que hi ha una pregunta. Sistema de mirroring que tu puguis connectar-te a l'ordinador que està aquí des de casa. És a dir, un ordinador aquí que estic posant un. Hi ha alguna opció que jo pugui fer un mirror? Penseu, algun software que es pagui? Un mirror no, però si el que vols és connectar-te des de casa aquí sí que tenim sistemes per connectar. Sí, a través de la VPN o a través de SSH, a través d'un servidor intermig que es diu Salamandra, que t'hauries de connectar amb clau pública, que en tot cas contacta amb l'Enrique i...
Llavors ens pregunta, ens obres un tíquet o un correu a l'Enrique i t'ho expliquem. Vale, doncs ara sí que no hi ha més preguntes. Doncs moltes gràcies a tothom. Gràcies.